L'Olesia ha arribat des de Sant Petersburg per participar en la 21a edició del Festival Internacional de Carilló de Barcelona. Aquesta és la seva primera presa de contacte amb el carilló del Palau de la Generalitat, l'únic exemplar que existeix a Catalunya i que, com d'altres, té la particularitat de ser transpositor, un fet que suposa un repte per als intèrprets. The special thing is... El que té d'especial aquest instrument és que és transpositor en fa. Quan toco la tecla do, escolto la campana de fa. Per mi seria millor tocar l'instrument en do i quan toqués la tecla do, sonés la campana do, però també puc tocar amb instruments transpositors i és una molt bona experiència per mi. El carilló del Palau és únic al món per la seva especial forma de campanar català. Es compon per 49 campanes de bronze, la més gran amb un pes de 900 quilos. L'instrument complet pesa gairebé 5 tones i, tot i tenir moltes similituds amb el piano, tocar-lo comporta una unió total entre l'intèrpret i el carilló. Normalment es toca amb el puny tancat, amb la mà tancada o amb les mans obertes per fer els acords i el que faria la mà dreta del piano ho estan fent les dues mans aquí i el que faria la mà esquerra del piano ho estan fent els dos peus. Necessites molta tècnica per tocar-lo i energia perquè, clar, estàs fent arribar el so metres i metres enllà. És per això que encara que el lloc ideal per escoltar-lo és dins el Palau de la Generalitat, els vespres d'aquest últim cap de setmana de juliol, els carrers del Gòtic s'ompliran de melodies, el so de les seves campanes.